El CAC de Barcelona és el centre d'acollida d'animals de companyia de Barcelona. És el responsable de vetllar pel benestar dels animals perduts i abandonats a la ciutat, els animals més vulnerables, els que han estat injustament abandonats, maltractats, i que en el centre d'acollida el que intentem és que trobin una segona oportunitat, els atenem, els cuidem, socialitzem, treballem perquè puguin ser adoptats quan abans millor.